I vet aquí que a Berenguer Guilabert, gràcies a la fervorosa obstinació de la seva muller, li havia nascut un hereu. Ell, que se'n tornava molt compungit d'haver après que era xorc, quina sorpresa va ser la seua, penseu. 2 anys tenia ja la criatureta quan va entrar a casa el seu senyor de pare. Ufaneta com totes les mares felices, bé prou trigava sància de mostrar al seu marit el producte miraculós. I amb molta alegria i molts de detalls li va contar tot. L'anada a Núria i la detinguda a Lló, la visita a la curandera i la sortosa predicció, camí de la muntanya a la seua set, i llavors amb una rialla li va dir del caramell de glaç i del seu bot, i després com es va adormir tot esperant la dideta. Però aquí es va parar una miqueta i no va gosar parlar-li del seu somni. Això són coses sense importància, perquè fora de la realitat, i qui sap, pot ser obres de les bruixes, i de totes les maneres la gent de seny mai no en parla, que els altres es riurien d'ells, i no volia pas que es ries d'ella o s'enfadés amb Berenguer. Ell era un mercader, i bé se sap que els mercaders, que tenen encara més seny que els altres homes, mai no han cregut aquestes coses, i mai no hi creuran, que en Fred hagi escrit la seva clau dels somnis o no. Bé, la personeta, discreta que era, no va parlar d'això. El que va pensar-se'n en Berenguer, d'una manera declarada, mai ningú no ho ha sabut. Sospitar de la seva dona, creure-la capaç d'un engany, això era impossible. Mai no hi havia hagut cabrons dins la dinastia dels Guilaberts. L'infant tenia 2 anys. Era difícil de calcular-ho ara, però la seva naixença coincidia, si no se tenia en compte alguns dies de més, amb el temps volgut. I en Berenguer, que era molt estudiat de lleis, bé sabia que els alemanys, per exemple, sempre han comptat 292 dies, és a dir, gairebé 10 mesos. I no sé si sabia que la reina Bustamant, partida per un cavall, va portar el seu fruit genital tant de temps com una uva, és a dir, 10 mesos passats. En tot cas, jo us puc dir que això és veritat, que la meva pròpia tia, que és una santa dona, va esperar el meu cosí 10 mesos, que el metge li deia: «I doncs, senyora Vidal, encara no, mireu que tindrà 10 mesos». I efectivament, quan va néixer el meu cosí, tenia el cordó entortolligat entorn del coll dels 10 mesos que tenia, que em va quedar asmàtic. Per en Berenguer, aquell noiet que tenia a casa i que ja portava el seu nom, vell i ros i manyac com la mare, mirant-lo bé, tot ho tenia per enamorar. La vida quotidiana reprengué, doncs, com abans, en el casal del majoral del potent gremi dels drapers de Perpinyà. Era l'home el més feliç del món. Tot ho havia aconseguit, fins i tot la cosa impossible de tenir un hereu. I els anys passaren. Berenguer Ireneu havia de succeir el seu pare, Berenguer. Mai no s'ha vist ni es podrà veure educació de baró més cuidada. Després de les dides i guardianes acompanyants, vingueren els mestres i preceptors. El llatí, ho cal dir, no li agradava gens i li costava pena fer les operacions mentals amb xifres, o les més complicades encara de l'àlgebra literal o de l'astronomia ridícula. En canvi, no se sabia d'on li venia aquesta ciència. Bé, no s'enganyava per reconèixer els ocells amb tan solament sentir-los cantar. Els coneixia tots. Un refilet jocós passava les finestres i l'Ireneu aixecava el cap. «Ai, la mallerengueta!» Una tirada de trinats arribava fins a la sala on suava sobre les subtilitats de l'escolàstica i deia: «Ai, la cardina!» I una altra vegada eren el puput i el pit roig, i també l'estornell i el pardal, i ara la merenja i el rupit i el pinçà, perquè tot un poble d'ocells vivia dins el fullam del gran jardí tancat enmig de casa, que s'estenia al sol a l'abric d'unes parets molt altes, en el centre de la vila, com en tenien i en tenen encara les cases riques de Perpinyà, i el rossinyol solien cantar a les nits d'estiu. Pot ser que les estades a Cerdanya, a on anava amb més freqüència ara que de petitet, perquè tot creixent s'havia posat cotiflat, li havien donat aquell sentit i aquell gust de la vida campestre. Res més no li agradava tant com guardar ramat. En la serenitat de les altures, anar de companyia amb els pastors llibiencs de la casa del seu avi, i voleu l'Ireneu content.
S'havia fet amic amb tots, i aquells companys de la muntanya, tranquils i poc parlats, li havien après a tocar el flabiol. L'Ireneu s'havia endut l'instrument a la vila, i quan s'enyorava a Perpinyà, dins la gran casa grisa, aclarida, tristament i escassa, per unes vidrieres de catedral, somiant en la llum celeste de les altes deveses, es posava a tocar d'una manera desesperada que feria l'ànima dels qui el sentien. Al Berenguer pare li hagués agradat que el seu fill se li assemblés d'un punt a l'altre. Provava sovint d'iniciar-lo als jocs d'escacs, ja que era la seva inveterada dèria, i perquè aquestes pràctiques condueixen a la mestria i en el domini de les especulacions. Li volia prendre aquell art pacient d'esperar les febleses de l'adversari, el trabuquet de l'altre, en un mot, l'art de fer-se amo de tot. Però ni això ni allò, l'Ireneu no podia ni volia entendre res de la reina, del roc o del cavall. I l'Alfil li feia por, li semblava que fos el mateix timoni. El ric mercader de Perpinyà volia guardar paciència. I doncs, què t'agrada, Ireneu? I què t'agradaria? Digues. Jo, pare, guardar ramat i tocar la caramella.